Per respondre a la pregunta d'on venen els íbers, hem d'estudiar genèticament les poblacions anteriors a la península Ibèrica i els canvis d'ancestralitat que marquen els períodes precedents. Hem descobert un gran canvi genètic que va tenir lloc al final del Neolític, fa entre 4.400 i uns 4.000 anys, que va representar la substitució gairebé total dels cromosomes paterns de les poblacions peninsulars i quasi la meitat del seu genoma nuclear. Però ara estem veient que es produeix un nou canvi cap al final de l'edat del bronze, uns 1.000 anys més tard. Aquest canvi està relacionat amb una nova arribada de gent d'Europa central i possiblement estaria associat a l'expansió de les llengües protocèltiques. Curiosament, hi veiem un paral·lelisme a les illes britàniques, la qual cosa suggereix que és un moment de grans canvis a Europa. Però, posteriorment, i fins a l'arribada dels púnics primer i dels romans després, no veiem altres grans transicions genètiques.